Jo l'obra no la coneixia, no l'he vista, de fet, el musical. Havia vist la pel·lícula en el seu moment. Però, en tot cas, no penses en aquests termes, penses en la il·lusió i en l'enriquidor, perquè és tan eclèctica aquesta companyia, tantes edats, tants orígens i tantes diferents formacions, que per persones, per exemple, com jo, que hem tingut una formació realment precària a nivell acadèmic, perquè en el seu moment no existia on formar-te, i d'alguna manera per això vam obrir l'Escola Memory també en el seu moment, t'adones que fent això, l'experiència és un grau, però el talent, el geni, no té edat. I n'aprens molt. Tinc una companya, la Mireia, la Mireia que és la que fa la Deloris, una frescor, una generositat, una entrega, un donar-se, que a més és com jo entenc que ha de ser això, i ho entès sempre, com he sortit sempre a l'escenari, que m'hi sento molt, molt afí i és molt enriquidor. Per mi tot això és nou, aprendre cançons, ballar, aprendre moltes coreografies, treballar el text i les escenes, està sent com moments d'estrès, però alhora m'ho estic passant molt bé. Després, quan veus el resultat en els assajos que fem compilatoris, t'emociones, veus el treball, com surt, i és molt bonic.